La butlleta 8.499 ha servit perquè la Gina guanyi un creuer per a dues persones als Emirats Àrabs. Les quatre darreres xifres del primer premi del sorteig a la Grossa han fet que una parella de Ripoll s'hagin dut un dels tres premis del sorteig, però Creu Roja. Bueno, la veritat és que ens havíem quedat al talonari per vendre'l, vam vendre una part, vam regalar una altra part i al final bueno, ens va tocar ser dels últims que ens quedaven i mira, ens ha tocat a nosaltres, vull dir que perfecte. El tercer premi va quedar desert, ja que no es va vendre la butlleta. El segon, en canvi, sí que va sortir, però ha decidit no recollir l'iPhone 10 en benefici de la campanya d'aquest club d'empresaris que ha de servir per adquirir un vehicle tot terreny per a Creu Roja. No obstant això, encara els falta per arribar als 20.000 euros que calculen que costarà aquest cotxe. Ja tenen en ment una altra acció per tal de quadrar la quantitat que els cal. Serà el mes de juny. Intentarem organitzar un campionat de tir al plat. Llavors, doncs, si aquí podem aconseguir que ens vinguin, no ho sé, 60, 70, 80 tiradors, jo crec que amb l'inscripció dels tiradors, doncs jo crec que podem recaptar una quantitat que ens falta per acabar d'arribar doncs, a la compra d'aquest 4x4. El Rotary Club va vendre unes 7.000 butlletes i va recollir uns 14.000 euros. D'aquests s'ha de descomptar el cost del creuer. També asseguren que algunes institucions ja s'han compromès a col·laborar en la causa i es mostren optimistes i esperen, després del campionat de tir, poder assolir la xifra de 20.000 euros.